A Catalunya, un 40% de les persones diu que estaria oberta a tenir sexe a la primera cita si hi ha química, mentre que un altre 30% prefereix reservar-se i esperar. Però sabeu què? També un 20% dels encastats reconeix obertament haver practicat el famós ghosting després d'una cita desastrosa. En resum, les primeres cites són com una ruleta russa emocional. Mai saps si tocarà l'amor, el drama o el silenci etern. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Un podcast per parlar del que passa dins, fora i a prop del llit. Menys merdes, més petons. Benvinguts i benvingudes a Dit al llit, el podcast que parla d'amor i de sexe. Aquí ens endinsarem en el meravellós món de les relacions sentimentals i sexoafectives. Parlarem de tot sense tabús i ho farem molt ben acompanyades. Per què de vegades triomfem i d'altres ens sentim uns autèntics desgraciats en això de l'amor? Poseu-vos còmodes perquè avui obrirem el meló de les primeres cites. I és que abans de tenir una primera cita, segur que molts de nosaltres ens hem plantejat les següents preguntes. Qui paga? És massa aviat per un petó? I per tenir relacions sexuals? I què passa si la química no arriba ni per encendre un llumí? Doncs avui tenim una cita amb dues persones molt especials que venen a posar-nos tots aquests punts sobre les is. Per començar tenim en Pau Artrolí, periodista i creador de Cites Ràpides, una alternativa a les apps de cites en línia que aposta per les trobades presencials a través de l'speed dating. I l'Eva Moreno, sexòloga i terapeuta de parella amb una gran experiència al darrere i una de les precursores del conegudíssim avui dia Tupper Sex. Benvinguts. Ben trobat. Moltes gràcies. Gràcies. Contents de ser-hi. Gràcies. Com a punt de partida, jo ja volia entrar en preguntar-vos quina creieu que és la tendència que més s'estila avui en dia entre la gent que s'agrada i vol quedar per primera vegada. Què, va, vas La, tu? la tendència, vols dir que és el que fan servir per Sí, quedar? sí, és a dir, quin tipus de cites o com... Com solen originar-se Sí. potser aquestes primeres trobades? A veure, jo diria que la majoria de primeres cites són una cervesa, un cafè. Segur que hi ha gent que fa coses una mica més atrevides o més diferents, però jo la gran majoria de primeres cites que he tingut és fem una cervesa i veiem què passa. Sobretot si no et coneixes, no? Perquè potser... Jo faria com una distinció de dos tipus de primera cita. Una és si t'has conegut abans, és a dir, potser t'has conegut a una festa algú, ets amic comú d'algú, una posició molt més còmoda i per tant és diferent, pots atrevir-te a fer alguna cosa diferent, però si no et coneixes de res, és, mira, aquest lloc, a veure què passa i després decidim, no sé. Hi ha gent més atrevida que queda directament ja a casa seva quan tenen molt i molt clar què és el que volen, que és molt arriscat, Sí, però passa. Obres les portes de casa teva amb una persona que no sap si el que t'ha explicat, el que t'ha dit, és veritat o no ho és, o amb les intencions que va. Però amb això, malgrat que fem servir les apps de cites o les cites ràpides per les primeres trobades, que això ens estalvia molt tot el procés de flirteig, al final, al anar a fer una copa és on menys t'arrisques, perquè si quedes per un dinar o per un sopar ja és molt llarg. I si no encaixa el tema, una copa i me'n vaig. I un dinar Així d'entrada... és una cosa... És massa temps, és massa temps. Recomaneu algo més Trobades curt. ràpides. Més curtet, sí. Molt bé. Clar, perquè vosaltres com us heu sentit més còmodes, justament? Alguna anècdota que voleu compartir per trencar el gel d'alguna primera cita memorable o mètode que feu servir? Doncs mira, jo prefereixo anar a prendre una copa que és més ràpid. Jo sí, mira, actualment amb la meva parella ens vam conèixer en una reunió Tupper Sex, o sigui que en realitat al maig que guai! el pots fer a qualsevol, Sí, a qualsevol lloc, no? Té molt a veure, jo crec, amb la teva predisposició, no? Si tu estàs oberta, obert a conèixer a una persona, si és el moment, llavors estàs més permeable a aquell perfil de persones que encaixen amb el que tu vols. Sí. No, que al final per les dues parts hi hagi una manera fàcil d'acabar la cita si és que ha d'acabar. I allargar també estàs a temps de seguida, de dir, ei, escolta, va, què, tinc gana, bé, anem a sopar o què?
I, hosti, no, un altre dia seguim. També és xulo, que la primera cita... Home, si s'allarga també és una molt bona senyal, vol dir que estan molt bé, però també és xulo que quedin coses pendents i dir, hosti, ens agrada la muntanya, va, la següent fem una caminata, que potser el primer dia no ho faries i la segona, doncs, potser sí que ho pots fer. Soc més de... potser anem a fer un cafè o anem a fer una birra, em sembla una mica com fàcil, però sí que sí, pot ser una bona manera de veure, també pot ser ràpid en 10 minuts si encaixa o no encaixa aquella persona. T'escoltes i permets a l'altre que també s'escolti i que es quedi si es vol quedar, que a vegades el perill del dinar que dèiem, si els dos estan a gust, perfecte, però si l'altra persona vol marxar, tu no l'estàs deixant marxar o l'estàs com retinguent d'alguna manera, que tampoc ens ho podem estalviar. Sí, jo crec que és això, i també et cura una mica de decepcions, de dir, clar, jo per mi està anant molt bé, vull seguir, apreto per anar a casa o en funció del que vegi que potser ha anat molt bé i simplement la persona vol anar més a poc. Llavors és aquest mentalitzar-me de dir, bueno, Sí. Gemma, Ja entrarem en si ha de passar, passarà. Llavors és millor anar-me deixant coses per no cremar totes les piles ara, també, no? Sí. Però també és dir-ho, o sigui, com a base d'allò que esteu començant, la comunicació és fonamental, no? Llavors et puc dir perfectament, ei, estic supercòmoda, em sento molt bé amb tu, però crec que per avui està bé. Què et sembla si tornem a quedar un altre dia i ens continuem coneixent? Perquè al final, quan som persones adultes i estem en una cita, els dos, més o menys, estem en la mateixa sintonia. Llavors, tu estàs en allà perquè vols el mateix que jo, ja sigui una trobada sexual o ja sigui una relació de llarg recorregut, no? I llavors, fer servir-ho, dir-ho, el que sento, com estic, si tinc ganes o no. Llavors, ningú perd el temps, tampoc. Ostres, però és curiós que per què ens costa tant a vegades ser sincers simplement i dir les coses com ragen? Perquè la majoria de gent que conec, inclosa jo i tothom, és com, no, clar, perquè ara m'escriu, ara no m'escriu, ara hem quedat, però no sé si marxar, però no sé què dir-li, sempre ens costa molt comunicar-nos. Si fos tan fàcil i que ho rebéssim d'una manera tan assertiva sempre, tampoc hi hauria gràcia de res, no? Jo crec que la dificultat està en el moment en què tu t'estàs posant en la pell de l'altra persona. És a dir, no estàs parlant des del que tu sents, sinó el que vols dir o de la manera que estructures el missatge és perquè l'altra persona ho rebi bé. I tu aquí no tens cap possibilitat d'intervindre, perquè tu l'únic que pots fer és dir bé què és el que vols dir. Com ho rebrà l'altra persona no ho sabem, però quan tu ho estàs dient pensant en com li caurà l'altra persona, aquí hi entrem diguem-ne, amb el conflicte, si haig de dir o no haig de dir, el dubte, no? Llavors, si tu fas servir una mica d'empatia amb l'experiència que puguis tenir relacionant amb les persones, com t'agradaria que t'ho diguessin? Doncs digue-ho així. Si ho dius així, serà difícil que t'equivoquis. Si a l'altra persona no li cau bé, doncs ja t'està dient també coses de com és aquesta persona. I si té aquesta hipersensibilitat o no li ha encaixat bé que siguis tan clara i franca, doncs igual no és el perfil de persona que t'interessa al costat. Total. Molt bé, bon consell. O sigui, sí, com de tenir molt present això de que no podem influir, no? Tot allò que no depèn de nosaltres no podem fer més, no? A mi m'agradaria també en aquesta conversa de tipus de cites saber, Pau, com vas arribar tu a muntar això de les cites això de les ràpides? cites, no? Explica'ns una mica, sí. Això, i avui us explicaré una cosa que no solc explicar gaire, però perquè... Pau, Sí, perquè això ens agrada. ens estem obrint, Sí. no, perquè ens estem obrint i mira, i ja podem també explicar les coses a mesura que el projecte avança, que és un projecte que porta més d'un anyet, i hi ha una part que expliquem sempre i és real, que neix d'una conversa d'amics que s'adoren, que conèixer noves persones doncs costa i que costa trobar llocs on el gimnàs o la feina o així no sempre és el millor lloc. Això és una branca i és important, però també neix d'una ruptura sentimental i fins i tot et diré d'una ruptura o de crisi vital de dir, què puc fer amb aquesta energia, amb aquestes ganes de fer coses? O sigui, hi ha alguna cosa que puc aportar que no estic aportant. I tot plegat es posa, s'alinea i s'encén aquest projecte que és molt maco i que ara ja fem acompanyats
de molta gent que s'està involucrant i que està tirant endavant les cites ràpides. Sí, sí. Que xulo, no? Que a vegades una ruptura pot ser com una cosa com molt sentida i que ho pots passar malament, no? I que justament d'una ruptura surti una cosa així com positiva i que ho agafeu amb tantes ganes, Bueno, que i guai. la dita, pot ser una porta que es tanca o una finestra que s'obre, no? The new beginning. A vegades s'ha de detonar una cosa per seguir amb la cadena i començar-ne una altra. Qualsevol crisi, perdona, que ara t'he tallat, Sí, sí. però qualsevol crisi, i ara quan l'has viscut, tothom ha viscut i viurà crisis al llarg de la seva vida, i quan l'estàs passant, òbviament, doncs, té la seva cosa. Quan la superes, agraeixes molt haver patit la crisi, i això ho explica molta gent que se'ls ha de ben interpretar, quan diuen tenir càncer és una merda, però gràcies al càncer, mira, el d'ara no sóc el d'abans, no? Doncs una mica la crisi té aquest efecte, no? I quan ara veus algú, doncs, algú ens escolti i està en plena ruptura sentimental o està en ple moment difícil, doncs és que sortiràs d'aquí quan ho miris, ho agrairàs aquest moment. El que passa és que ara no ho veus, però quan passi ho veuràs. Sí. Llavors, després o al començar a muntar cites ràpides, clar, diguem que podem dir que potser tu estaves més disponible a tenir cites. Sí, Tu has participat en aquestes cites ràpides És bona pregunta. que has muntat? Clar, jo no participo activament a les cites perquè agafo molt en aquest moment el rol d'organitzar, d'estar pendent, estàs pendent dels detalls, que tothom estigui bé, que tothom estigui a gust. I sobretot al principi, quan començàvem, doncs, també estàs nerviós. Els hi deia, veritat, que si estem més nerviosos nosaltres que vosaltres, perquè també era molt nou i la gent també venia amb aquest coquet d'ostres, què és això? A mesura que em vas fent, també et vas assentant i vas guanyant més tranquil·litat i et permet potser veure més, que a vegades és que ja és intens, són inputs i potser no hi veus tant, no? Però com a tal, o sigui, asseure'm i fer la dinàmica de 10 cites, això no ho he fet. Però has conegut algú interessant. No, has lligat. Pot ser Després, rere bambalines, de dir, doncs no he tingut sort en tota la ronda de persones que han anat passant per davant meu, però... Bueno, alguna cosa... ets una persona real i si hi ha algú que et crida l'atenció, doncs sí, estàs en aquesta posició, però sí que ho hem intentat separar bastant, Sí que ho he intentat separar bastant, fins i tot al principi, dir a veure com ho voleva. O sigui, fins i tot era una mica impostat, Una mica de cuirassa, de dir, no pot passar perquè la nostra feina és una altra. Però després també et vas bé traient totes les cuirasses i dius, escolta, ni un extrem ni l'altre, no? I no ho sé, estem aquí. Està obert, però Sí. tenint en compte que estàs treballant, Correcte. no? I llavors, si t'impliques emocionalment, llavors no mantens tant la distància. Però bueno, en aquesta feina, que això és un altre temazo, no? Lo de les relacions a la feina. En aquesta feina, com que no sé les persones quantes vegades van a fer les cites ràpides, Sí. però clar, si fas match o connectes amb algú, tenint les coses clares i que dona el seu lloc, per què no? Sí, No? i a mi això em passa perquè comentes una cosa que és molt interessant, que hi ha gent que torna, i que tornen perquè s'ho ha passat bé, perquè s'ha de gust, perquè vol seguir coneixent a més amistats, perquè surten amors, surten amistats, surten feines, surten moltes coses, no, cites, però... I això també em passa fins i tot amb gent que durant un temps ha vingut més freqüentment i que deixa de venir, de totes les edats, I jo hi faig un vincle, d'alguna manera, perquè si has vingut 3 cops o 4, bueno, hem xerrat una mica, i llavors també et sap greu, en el bon sentit, després, si no ve, també és per un bon motiu, segurament, però et sap greu quan la gent deixa de venir, òbviament, sí. Quan troben parella, que quan deixen de venir... Sí, correcte. No, i una mica també us feu recolzament emocional, perquè clar, Sí. si repeteixen i han tingut una mala experiència, t'ho expliquen. És que hi ha una pujada d'autoestima, participant als cites, perquè vens i coneixes gent que està en un punt semblant a tu, en el sentit que com a mínim està obert o oberta, no? I això ja us posa en una posició semblant, i segon, que la dinàmica té molt frenesí, 7 minuts, coneguem una persona, després una altra, i això també ho hem parlat molt, i amb nois i noies, que marxen a casa i diu, hi ha algú que m'ha agradat, o potser no, però m'he sentit bé, m'he sentit mirada, m'he sentit mirat, saps? O sigui, i, bueno, doncs això ja ho tens. Això és molt important. És molt guai. Mira, abans, fora de micros, out of the record, Que ja hem començat. li comentava a la Eva, jo, per exemple, tinc parella,
Però sí que és cert que a vegades tu al llarg de la teva vida és innegable que vas coneixent a un munt de persones noves i sovint, a vegades, de tant en quant, puntualment, hi ha algú amb qui tens certa química. I no la busques, perquè no pretens res ni estàs buscant-ho, però hi ha algú amb qui t'entens, que és guapo, que és guapa, que tal, que hi ha feeling. I aleshores crec que quan ens acomodem a una relació, que és el típic mite de que et descuides i de que, clar, la teva persona no acaba aquí. Tu has de ser tu fins al final i has de ser potent, has de ser guapo, intel·ligent, has de tirar fins que et doni el cos amb tot. I, per exemple, doncs, que de fer una cervesa amb un company de feina que potser tens aquest rotllo sense cap tipus d'intenció, per mi és com una cita, és a dir, hi ha les cites romàntiques, però també parlem de les cites no romàntiques. Jo no me n'acabaré anant a casa d'aquesta persona ni passarà res més enllà d'això, però passar aquesta bona estona amb una persona que et dona aquesta serotonina, que t'hi entens, o que dius, mira, doncs amb aquest tonteig no passa res, anem a fer una cervesa, tan contents, som amics, i crec que això és molt important, no? Com deies abans. Perquè et fa sentir bé, et puja l'autoestima i veus que continues tenint aquesta capacitat de joc. És un joc perillós. És un joc perillós. I a més, fixa't, ens posem en aquesta situació de treure el millor de nosaltres, encara que siguin a fer una cervesa amb un amic de la feina, perquè és una persona o bé el sexe contrari o hi ha una atracció, diguem, entre cometes, sexual, perquè hi és aquesta atracció. No ens passaria el mateix amb una amiga o amb qui considerem un amic, perquè ja ho és, perquè hi ha aquest fonament. Però és interessant, amb la parella s'ha de cuidar i ens hem de posar en aquest modus flirteig també amb la parella. Vull dir, perquè aquesta conquesta, aquest sentir-me agradada o agradat, i que la meva parella també em doni aquest punt d'autoestima és fonamental. El més important és que no es descuidi a casa. Fonamental. Si dins està tot bé, fora, evidentment. A mi això em va passar a Cuba. Heu estat a Cuba alguna? No, pendent, superpendent. Sona país molt liberal. Sí, on passen moltes coses. Segur que, espero que l'hagis passat alguna més, que no hagi sigut l'únic. Segur que no, després llegirem els comentaris i segur que li passa més. Doncs estava allà, ja arribava a l'aeroport i sortia. I, o sigui, tot és per dir que a Cuba el flirteig està en la llengua a tot arreu. O sigui, a tu et venen al pa i el flirteig... Que bé. Hi ha un flirteig. El que passa és que tu ho has d'entendre, això, però jo arribava a l'aeroport i dic, hosti, diria que m'està posant ullets aquí la noia del check-in. I després anaves bueno, vale, doncs molt bé. I llavors anaves a un altre lloc i senties que passava el mateix i després t'adones que no, ningú t'està posant ullets, o sigui, aquí la gent flirteja al parlar. Però està bé, això, no? Fa sentir bé. Té un punt divertit. Com agradat o... Sí. I amb això ja podríem fer un capítol sencer diferent, però fins a quin punt, no?, la línia aquesta d'estàs flirtejant o no, simplement ets tu mateix i al final per què no agradar-nos i tirar-nos piropos els uns als altres? Perquè al final, no?, per ser més feliços... I tant, i és que no té res de dolent fer... Ja. No, jo crec que sí, que està bé, estem poc acostumats. Estem poc acostumats a fer, a donar aquests piropos, a dir coses boniques a l'altra persona, especialment en l'entorn laboral, perquè entrem en dinàmiques moltes vegades de competitivitat i llavors tu pots ser molt competitiu o competitiva, però valorar les virtuts de l'altra persona, no? No et fa menys competitiu, però hi ha aquesta part d'honestedat i és un bon assaig a l'hora de tenir una parella o de tenir una primera cita, no? Perquè si tu afalagues a l'altra persona i li dius coses boniques, també provocaràs aquest feedback, no? I d'entrada, com que l'altra persona està també amb la mateixa situació de nervis, d'examen, que tu, això farà relaxar el nivell d'estrès de comunicació, no? Baixa les defenses i llavors connectes una mica més des de la part més emocional, que t'ha d'agradar el físic, però també t'ha d'agradar com parla i de quina manera et veu aquesta persona. Justament ara volia parlar una mica de com gestionar aquests nervis de quan no coneixes encara una persona i quedes per primera vegada. O sigui, el teu consell seria quedar-nos com més, intentar estar tranquil
o què podem fer per dir no, m'estan aquí menjant els nervis perquè, no sé, pot ser físicament o per alguna foto, el que sigui, ja m'agrada molt aquesta noia, no la vull cagar. Primer, que tu tinguis la teva autoestima ben col·locada, que abans de preguntar-te què és el que vols de l'altra persona, qüestiona't què és el que tu tens per donar. I llavors et donarà com uns bons fonaments, no? Jo tinc això, la meva personalitat és aquesta, tinc aquestes virtuts, soc molt bona o molt bo en això, o sigui que jo m'hagi fet una mica la meva biografia de presentació, que moltes vegades no ens aturem a fer aquests chequeig d'un mateix, no? Com vull vendre un producte si no sé quines són les característiques? Llavors jo m'haig de conèixer molt bé, això ja em donarà una presència i sabré de què parlar, perquè puc parlar de mi. I des d'aquí tindré seguretat. I llavors, des d'aquesta seguretat, transmetré aquesta seguretat també a l'altra persona. I és aquest feedback, no? Clar, és que també un matís, o sigui, també a vegades ja podem cometre l'acció d'actuar una miqueta en una primera cita. Després vas aprenent que no serveix gaire. I ho dic perquè jo crec que si apareixen aquests nervis o així, a vegades és perquè no estàs ben bé sent tu mateix o tu mateixa, o hi ha una part que no estàs ensenyant. Si tu ets tu, soc aquest i ja està, amb les coses que potser et ressonen més, potser hi ha coses que no t'agraden tant, però això et fa estar a lloc, no? Et fa estar com més tranquil. I és anar provant, no? És més un tema d'inseguretat, això de no... Sí. Perquè, per exemple, hi ha temes de conversa que seria millor evitar en una primera cita? O errors típics que es cometen, potser per aquesta inseguretat de fingir una persona que no sóc? O com venim predisposats? Com està el nostre cap quan ens hem de preparar? No sé, jo el que em trobo sovint quan treballo individualment amb persones que estan buscant parella és que es troben que quan coneixen algú que ja té un bagatge de relacions, moltes vegades expliquen tota la seva trajectòria sexoafectiva. I això és un rotllazo, perdoneu, què no ho fem feu. això? És que no Per cal, què? és que no cal, és que jo no vull saber la teva vida de moment, és que no vull que em ploris. Si encara estàs plorant, acaba de plorar i llavors tenim una cita. O sigui, acaba de viure aquest dol, recupera't del trencament i llavors ja sigues respectuós amb mi o respectuós amb mi abans d'això, no? Llavors, parlar de les relacions, si pots fer una pinzellada, no? Pues si hi ha coses importants com que tens un fill o una filla, això és important dir-ho. Sí, però tens des de les aficions que tens, el que t'agrada però també el que no t'agrada, on vius, en què treballes, quina és la teva passió, on voldries viatjar, on has viatjat. És que hi ha mils temes. Clar, i a la llarga potser sí que és important, no? Perquè aniran sortint temes i aniran sortint coses, i a mi conèixer el passat, el meu passat, i que el coneguin les meves parelles, o jo conèixer el seu, si surt, em sembla estupendo, de fet, perquè molta gent no accepta que portem una motxilla, portem un passat i portem... Vull dir, és la meva vida, jo he viscut això, t'agradi o no he tingut aquesta experiència i he estat amb X persones abans que tu. No m'ho podràs treure, per més que m'ho vulguis arrencar del pit. És així. És així. I ets la persona que ets perquè has viscut tot això. Per tant, a la primera cita no treure el tema, però sí que més endavant... No plorar fer tota la... I primer la primera nòvia, després això... I m'ha passat això o l'altre. Jo a més d'un li hauria dit, mira... I és una informació que la primera cita no ho necessites saber. No cal. No, perquè t'està fent nosa, això, aquí. Anna, en aquest moment, és una primera cita, no és allò... Després ja arribarà, quan hagi d'arribar, però és com dir present, on estem, què busquem, com som, què has fet... Sí. I algun tabú per tu o red flag de no farien una primera cita? A banda de parlar de l'ex? No. Tu has fet això de parlar de l'ex? No. O sigui, és que a veure, no, és que ho trobo... Què heu fet, això? És que no, jo no, però m'he trobat abans. És que dic... A mi m'ho han fet. M'hauria anat bé saber això que ha dit la Eva ara mateix, com... Acaba de plorar i després tornem, Exacte. Sí. T'ha passat? A mi m'han fet parlar de l'ex, doncs ho encaixes tampoc, no em vaig escandalitzar, però sí que vaig pensar, no em cal saber-ho ara. I
i no li vaig fer saber, que també li hagués pogut fer saber, però potser trobava una mica, escolta, no, l'ex ara no m'interessa, tampoc estava en aquest punt, però no és una cosa que jo en una primera cita, no és un tema que digui el que trauria sobre la taula, segur que no. Vull dir que... Doncs mira, ara que hem tret aquest tema de què faríem, no faríem, anem a fer un petit joc Va. per trencar una mica la dinàmica abans de seguir amb la tertúlia. Us hem preparat un petit quiz amb respostes ràpides A o B, Vinga. vale? I així ens coneixem una miqueta més i a veure quines són les vostres opinions al respecte d'aquestes coses. A o B? Som-hi. Vale. A o B. Sí, una opció o l'altra. Una cosa o Direm dues l'altra. opcions. I no es pot fer matisos o no es pot matisar? Una Bueno, mica. Home, veiem. sí. Val. Vale. Com la Aviam. història, evidentment. Va. Si algú és interessant. Va. Què preferiu? Una cita sorpresa o una cita planificada? Ostres, Ha de ser difícil. ràpid. Ja, és molt difícil. Pam. Planificada. Sí, jo també. Planificada, sí. Jo també, perquè així tries algú que et vingui de gust fer de veritat, no? Perquè si ens sorpresa i agrada. no Bueno, t'agrada... ja ens veiem i a veure què passa. Sí, també. Sí, la primera planificada, sí. És que cita és sinònim de planificació, no? O sigui, Sí. Sí. cita planificada. Vinga, què és més important? Una bona conversa o una bona connexió física? Una bona conversa. Sens dubte. Molt bé. Molt bé. El primer petó, et llences tu o es llença l'altre? Uah, aquest moment és boníssim, eh? Jo el pregunto. És a dir, i quan m'ha passat que m'han preguntat m'ha agradat. O sigui, perquè t'evites també que et facin una cobra, no? M'agrades molt, et puc fer un petó, t'estic mirant i veig els teus llavis i m'encantaria fer-te un petó. I a més, tornem a la comunicació. És molt sensual si jo dic això. I si jo estic connectada, sí, també voldré tens que em una- facis un petó. Jo sóc de llançar-me, però sí que és cert que té com un punt aquest. Jo sí, és com... Jo faig una cosa que vaig veure a una pel·lícula que m'agrada molt. No dic que sempre em llenci jo, però a banda de buscar contacte als ulls i veure si Saps quan és el moment home, de... sí, exacte. Primer, segurament hi ha hagut algun contacte físic abans, una mà o no sé què, vas avançant, i a la pel·li deia una cosa que estava guai, que és avança el 90% i espera aquí. I és guai, perquè llavors no hi ha aquest moment també que a vegades et llences i sembla que hagi de fer és com una mica molt ràpid. bèstia, no? Canvi de costes i et frenes i... Està bé. no sé, Funciona? Punt. No, Prova-ho, mira. prova-ho. A veure Moment sensual, la mirada intensa de l'aproximació. És allò, les pel·lícules que com se queden així tancats. Jo me saps A les pel·lícules funciona, Va, ràpid. Lloc, un bar o un museu? Un museu. Un bar. Avui ho parlàvem una mica. Home, primera que és que discrepeu. un museu, mira, no, Estàvem molt d'acord o sigui, amb tu. 100% i segur que és així, però avui ho parlava justament amb una amiga i pensava, perquè m'explicava que havia tingut una cita en un museu, a la segona, i jo personalment ho trobo un pèl incòmode, perquè al museu hi ha aquell joc, potser tu ja l'has superat. No. El joc aquest de que No. arribo aquí, però aquesta obra d'art m'haig de fer un moment, a veure, vaig a pensar un moment, haig de fer un silenci, ara no podem parlar, ara sí, hi ha tot un intríngulis dins d'un museu, o potser jo no m'hi sé moure, gairebé pel museu, i El llenguatge del museu. prefereixo el bar. Sí, el llenguatge del museu. M'agrada Haig de el fer bar. veure que entenc el que estic veient, No, no? però dic que, exacte, que potser per una cita, o sigui, un museu guai, però vull dir, potser amb un amic, amb un no sé què, i Jo he tal. pensat al museu perquè és un lloc on pots parlar, o sigui, de cop Sí. i tens el lloc per seure, estàs mirant el que sigui i seus i parles. I com hi ha també el punt de silenci, no? Perquè de vegades segons on quedes a quin bar, triar un bar l'has de triar molt bé, perquè si hi ha molt de soroll, llavors aquesta primera comunicació tampoc es dona. També I llavors m'agrada. en un museu, al final, jo què sé, el que vas a veure tampoc és important. El que és important és la cita. Fins i tot Què et diria t'inspira això? Què t'inspira això? la cafeteria del museu. que també està o molt ja bé. t'estic psicoanalitzant-me una mica en funció de l'art. Molt bé, va. La teva cita. Et demanen a un local de swingers només per mirar. A la primera cita, què fas? Acceptes per curiositat o massa intens per una primera cita? O sigui, jo massa intens per una primera No estem, cita. allà, no estem aquí mateix, o sigui, no estem allà mateix, vull dir, busquem coses diferents i... Clar, jo No crec ets tu. que és massa per una... A veure, si ja us heu conegut i la primera cita és en un entorn liberal, pues, però si no, és too much per la primera cita, em sembla.
Estàs d'acord? Sí, jo estic al teu equip. Vale. Perfecte, seguim. Red flag. Algú que mira el mòbil constantment o algú que parla només d'ell mateix? O sigui, què és pitjor, vols dir? Sí. Bueno, clar, heu d'escollir, au bé. Au bé. Ostres. Jo prefereixo la A, que miri el mòbil. Perquè potser... És que ja ni li que potser té, importes, no? potser té, jo què sé, algú a l'hospital, potser té algú, jo què sé, potser està pendent d'algú Però això important. Però tu diràs, Mira, escolta'm, jo cap perdona. de les dues. No, No, jo soc més... Jo cap de les també, dues. cap de les No, dues. perquè és el mateix, està mirant el mòbil, no t'està prenent, prenent atenció, o sigui, t'està faltant d'alguna manera al respecte, i si parla d'ell mateix és que ja veus per on va el tema, Sí. llavors tampoc. potser és més... L'hàbit de mirar el mòbil és més fàcil de trencar-lo. De que en algun moment, mira, ara mira el mòbil, però ja s'ho passarà també que aviat deixarà de mirar el mòbil. Però parlar d'un mateix constantment és un hàbit molt més difícil de canviar. resoldre, sí. Pot ser un tic nerviós al mirar el mòbil, no? Sí, pot ser que sigui el una mania, mini-com, sí. Vinga, següent. Preu, pagar-ho tot tu o dividir el compte? Dividir el compte. Sí. Aquest és un moment també curiós, de la cita, totalment. L'únic que... També em passa amb els amics, això. O sigui, venen amb el compte i em fa com cosa, a mi, que dividir per tothom i tothom amb la targeta, llavors a vegades tinc l'hàbit de ho pago jo i fem Bizum, però potser a algú no li surt el Bizum o no passa, o tu dius, va, jo pago jo, però tu dius, potser em farà un Bizum o pagues la següent. Bueno, no sé, és un moment una mica així, però millor a mitges, sí. Molt Jo bé. crec que sí. Així no queda tampoc res pendent. I sobretot, si la cita no ha anat molt bé, paga mitges. Perquè així... Perfecte. Així ja ens podem oblidar i tot, no? Vinga, al final, convidar un cafè a casa teva o acomiadar-te dient ho he passat bé, però queda algo pendent. Ostres, és que depèn de com hagi anat la cita. Clar, si la cita ha anat molt bé i tinc ganes de més, és el que parlàvem al principi, i et convido a fer un cafè a casa meva, sense cap problema. Un cafè i el que vingui després. Però potser la segona opció, ens tornem a veure, sí. Sí, o sigui, a veure, si saps que hi haurà, si saps que hi haurà segona vegada, és maco aguantar-ho. Si és tu i jo no ens creuarem mai més i aquest moment és únic ara i estem perduts a no sé on, doncs el moment és ara, no? Tant. Però té aquesta part de dir, ja ens vam a veure. Perfecte. Missatge post-cita. M'he quedat amb ganes de més o ens veiem aviat, no? M'he quedat amb ganes de més, si és que m'he quedat amb ganes de més. M'he quedat amb ganes de més, ens veiem aviat, no? Ens veiem aviat, no? Les dues en una. Pla B, si la cita és un desastre, escapar amb una excusa urgent o veure fins a on arriba per pura diversió. Ostres, jo escapo. Corrent. Jo escapo. A veure, si estic en un lloc que m'ho estic passant bé perquè hi ha altres opcions, em quedo. Però allargar el patiment, no. No, a aquestes millor 5 alçades minuts, no. millor 2 minuts de dir, escolta, no No, mira, és que no estic en el mood o no sí, no és el moment. Jo crec que s'ha de dir, i si ho dius ben dit... Jo crec que a l'altre li fas un favor i tot, perquè normalment, si tu estàs incòmode, l'altre, si està a la conversa amb tu, ho ha de notar, que no estàs còmode, ho hauria de notar. Si tu no ho notes, que jo no estic còmode, doncs també ja anem bé, tampoc anem. Ja anem mal. Llavors és com... És que gairebé podria com resoldre-ho, És com dir, encara no estem del tot a gust, i jo què sé, no, hosti, ara que ho dius, i potser això fa que de cop estigueu més a gust, De cop estàs molt més a gust, però Tal qual, és el camí. sí. Doncs molt bé, tornem a la tertúlia. Va, Ja que hem tret alguns temes interessants, anem a parlar del ghosting. Com afrontem que algú desaparegui o ens faci ghosting després d'una primera cita, en la que potser no era molt evident que havia anat malament, o justament tens allò de que tu potser tens ganes de parlar i aquí estàs veient que aquesta persona no està molt pendent de tu. Doncs jo us diria que si et trobes amb això, i és amb la primera cita, afortunadament,
li donis les gràcies. És a dir, gràcies perquè he vist el tipus És molt fàcil, no? de Gràcies. persona que ets, has desaparegut, has fet el fantasma, perquè ets un fantasma, o sigui, que bé que hagis sortit de la meva vida. I sobretot entendre que no és la teva responsabilitat i no vagis darrere. O sigui, si envies un missatge i no et contesta, no bombardegis amb missatges. Ja està. No vol tenir cap més cosa a veure amb tu i ja està. Una altra cosa és que ara sí, ara no, ara sí, et va donant les miguites de És pan, pitjor no? que el ghosting absolut. Això és com es diu? És bread crumbling, una cosa així. Ostres, no ho sé. Sí, bread crumbling, una cosa així com... Sí, doncs... Això és molt tòxic. O sigui, posa el límit, però sobretot pensar que no ets tu, que tu no et comportes així, que no vols estar amb una persona que et Però faci... no hi ha un punt de responsabilitat afectiva? És a dir, has compartit una estona amb algú i després desaparèixer així sense saber És molt absolutament lleig. res més? No? Sí, jo també ho trobo molt lleig. Però igualment Vull dir, crec que és pitjor perquè es dona, el fet de no és ni ghosting ni estic amb tu, és perquè avui m'interessa o pel que no sé què, o perquè no tinc collons a no dir-te res, et responc, jo em faig il·lusions, de cop i volta estic un dia desaparegut, dos, realment no hi ha molt d'interès, però torno, sé que et veuré d'aquí 2 dies i potser aquella nit m'interessa, torno a parlar i al final no és això de, mira, no me'n senta bé que no em parlis, però prefereixo que no em parlis i que ho deixem aquí, no? Que aquest ara que sí, ara maregis, no, ara, O clar. aclareix És què que vol. crec que hi ha gent que mareja més que no pas deixar els silencis. No sé. Sí. No, és que al final hi ha un pas previ a això, que és tu escoltar-te i dir, tinc interès o no? És a dir, què vull? I potser, si estàs marejant, pot ser que no tinguis clar, sí o sí, no? Doncs bé, surt més a compte de decidir-ho. Però llavors digue-ho. O sigui, potser estaré un temps que no et diré res perquè estic en aquesta etapa de la meva vida o he estat a gust amb tu però veig que ara no és el moment o em pensava que sí que volia anar una mica més enllà però pel tema que sigui no, i ho dic. I llavors tornem a que és l'altra persona que ha de rebre això que li estàs dient. Responsabilitat afectiva la demanem moltes vegades per nosaltres, però després no la posem en pràctica pels altres, no? Però tot això té a veure amb aquesta educació que ens cal a l'hora de relacionar-nos. És que al final és fàcil, Comunicació. Ai, sí, Costa, a tot arreu i amb tot. A tot arreu, sí. És que, i ara semblarà que es compri cap a casa, però és que crec que és molt diferent i crec que això es dona més o canvia molt quan et coneixes per apps. O sigui, és que quan et coneixes en persona o ets amic d'una amiga és diferent. O sigui, no hi ha un tall tan bèstia. Hi ha ens ho van passar bé i ja està, segurament les dues parts ho van notar o si les dues parts no van notar, no sé, hi ha una manera una mica més fina només perquè tens connexions en comú, és que si no potser vindrà la teva amiga amb raó dient a veure, o sigui, aquest comportament i crec que les apps afavoreixen molt més aquesta fredor o aquest catàleg, aquesta falsa sensació de, vaig a triar entre 10.000 persones més i, això. Què més dona perquè n'hi ha 50.000? Sí. Tornant una mica a les cites, però a les que van bé. A les que van molt bé. Quines són les senyals, o les senyals com molt clares de saber que l'altra persona també vol ja portar la cita cap a un lloc més íntim? Hi ha un llenguatge corporal, que és el de la proximitat, no? I et vas tocant, les mirades... El 90%, apropar-nos al 90%. Exacte. Però jo apel·lo molt a dir què és el que estic sentint i a comunicar-ho. Tornem al mateix. Per què? Perquè jo puc rebre aquests senyals, però no sé, estic coneixent aquesta persona, no sé si estic fent la lectura correcta dels senyals que penso que m'està emetent l'altra persona. Llavors dir, estic molt a gust amb tu, m'agradaria fer-te un petó, et sembla bé si anem a casa meva perquè m'interesses molt, o vull tenir sexe amb tu, estic super catxonda perquè m'encantes, perquè m'encanta com rius o com mires o perquè, jo què sé, pel que sigui, però ho dic. O sigui, cada conversa entra en un nivell, no? Però per què no parlar de la intimitat i de que sí que tinc ganes d'estar i que acabar la nit amb tu? Que guai.
Crec que molta gent va molt pressionada amb el sexe a la primera cita, sí, o sexe a la primera cita, no. Crec que és una que molta gent va molt predisposada o molt espantada, si no està preparada, i T'has de deixar... és en funció de com va la cita. Clar, no? t'has de deixar portar, a excepció que tu ja tinguis clar que no, per la raó que sigui, t'has de deixar portar. Clar, és que hi ha molta projecció. És que al final és molt més important que això és la connexió real. És a dir, estic a gust, hem estat... És allò que mires l'hora i hola, però sí, han passat 3 hores i al final, com ho saps, allò que deies, no? Com ho saps? A veure, és que si tu estàs bé i dius, hosti, ho allarguem, fem un sopar i diu que sí, vol dir que l'altre també està bé. Sí, com que no paren de sorgir plans, Sí, no? llavors és com dir, no tinc pressa per marxar, saps? Llavors, Com vull estar una estona més amb tu i ja segueixes proposant i llavors coses, segueix sent no? aquest joc, no? Doncs, potser comença a haver-hi una mica de contacte físic, si hi ha o no hi ha, fins on va, i després que cadascú pot decidir I tu fins has a on. acabat així alguna primera cita? Sí, he acabat així... Molt bé. Sí. No, també diré que... Jo sóc partidària d'això, també. Vull dir, sí. No, vull dir, però no és una regla... O sigui, no és allò una regla escrita de que... No és, de fet, vull dir, no et sabria dir si ha passat molts cops, no crec que hagi passat gaires cops, però ha passat alguna vegada. Sí, depèn del moment. Clar, una mica pregunta't, em ve de gust de debò o ho haig de fer perquè és el que s'ha de fer, que és el que fa tothom? Em sentiré bé després? Realment aquesta persona m'interessa com per això? O sigui, què és el que jo vull? No què és el que haig de fer. I clar, no passa res. Amb totes les mesures de cura i de prevenció de les infeccions de transmissió sexual, sisplau. Sisplau. El primer cop, que no coneixem quasi de res aquesta persona. Sisplau, Molt important. perquè estan que volen les infeccions de transmissió sexual. Aleshores, posem que sí que hi ha sexe en aquesta fantàstica cita que hem tingut per primer cop i la cosa va bé. Què passa si en aquesta primera nit de sexe no arribem a les nostres expectatives que teníem amb aquesta persona? Expectatives sexuals, és a dir, Sí, és a dir, nosaltres... és un mal clau. Ens va molt bé la cita, acabem al llit tenint sexe, tot anava molt bé i semblava que la cosa havia de ser perfecta i després resulta que... Ja. Que no ens ha acabat És d'agradar un motiu aquesta per última descartar part que fem. la persona. Has de refer. Sí, home, ho has de tornar a provar un altre dia. Jo us dic una cosa, és el més normal que la primera cita sexual no vagi bé. Ara És a dir, coneixent. perquè us heu de conèixer, us heu d'acoplar. Tu estàs pensant en fer per que l'altre gaudeixi i l'altre està pensant en que tu gaudeixis. Tu desconnectes del teu cos per connectar amb el cos de l'altre. Estàs pensant en 1000 coses alhora i llavors és molt fàcil que no hi hagi una bona sincronia. O sigui que jo posaria les expectatives al mínim. Vale, ens anem al llit, però t'asseguro que la cosa segurament no anirà bé. Jo posaré, i a més tu ja t'estàs curant en salut, no? Jo posaré tot de la meva part, però tu saps que les primeres vegades són bastant desastroses. Ja està, relaxes ja t'ho treus de sobre i dius, bueno, ja està, ja ho hem la dit. tensió total, no? És un Ja no has de moment demostrar res, perquè clar, en el cas dels homes, doncs, clar, la primera cita, una bona erecció, que aguanti molt, tal, que sigui tot perfecte, no. Serà imperfecta perquè la sexualitat és imperfecta, tremendament imperfecta. Llavors ja ho dono d'entrada que, bueno, no anirà bé, ja ho saps, A veure què fem, a veure com ens en sortim. Fins aquí ha anat tot molt bé, ara anem a veure si la cosa pot acabar igual de bé. I ja està. I és moment d'introduir alguna joguina sexual o això millor esperar per més endavant? O pot ser qualsevol cosa que sorgeixi? Si resulta que teniu una trobada, que estàs a casa teva, que tens les joguines a mà, que esteu supercalents, que la cosa tira milles, escolta, mira, aquest és el meu calaix, et ve de gust fer servir alguna cosa? No, doncs ara no. Doncs sí, ara sí, doncs ja està. I a més està bé, perquè des del principi estic mostrant com és la meva sexualitat. M'agrada fer servir joguines eròtiques, sóc una persona amb una sexualitat activa, conec molt bé el meu cos i m'agrada i gaudeixo. I ja t'ho estic dient.
no? I l'important dir-ho perquè potser a vegades al revés, tu te vienes arriba, vas a treure alguna cosa, l'altra persona no s'ho espera i dius, home, un moment, no? Què està passant aquí? Sí, clar, dir-ho. Et ve de gust que fem servir això? En aquest moment m'encantaria. Vols veure com faig servir aquesta joguina? Et posaria això? Que sé, també ens hem conegut fent una cervesa o veient una exposició i ara ens estem coneixent en una altra esfera, que és l'esfera de la intimitat, no? I ens estem tocant, ens estem olorant, la pell és super important, no? És un altre nivell de comunicació. I també haig d'estar curiós vers aquesta comunicació. No, i està bé que parlem això perquè penso que, per exemple, les pel·lícules han romantitzat molt i idealitzat molt el polvo, el sexe de la primera cita, i que sigui un sexe imperfecte o que justament aquesta sensació de que més cops te'n vas frustrat a casa que amb la satisfacció d'haver tingut el polvo de la teva vida, no? Que no ens deixem endur tant per lo que s'ensenya quina és la realitat. Exacte, això per una banda, però per una altra banda hi ha persones que actuen dintre del llit i que llavors tenen la seva coreografia muntada i desconnecten de la parella que tenen, fan tot el seu numeret, però no estan escoltant el cos de l'altra parella. Això és com quan estàs fent la cervesa, que només parlo de mi, llavors si actues d'aquesta manera al llit, aquí també t'està donant molta informació, no? Aquesta reciprocitat ha de ser també en el llit. Totalment. No, i crec que... A veure, crec que a vegades li donem més importància de la que té. Tinc la sensació, almenys com jo ho visc, perquè... O sigui, per mi el més important d'una primera cita és si tinc ganes de tornar-te a veure. O sigui, i marxo dient, si marxo il·lusionat a casa, o sigui, és un que a mi em preocupa. L'altre tot, vull dir, escolta, no passa res, un dia, després un altre, després un altre, i a mesura que t'escoltava pensava en la idea de, o sigui, que cop soc més partidari de dir, la primera cita, aguanta-ho. O sigui, no, perquè si ha anat molt bé, deixa-ho aquí, serà un record brutal de primera cita, ja està, després el segon dia, segon partit i ja està, a veure què passa, però deixa el primer així, a dalt de tot. I després, això, clar, potser molta gent es planteja, no? És que potser si arribo fins a aquest punt d'arribar al llit amb algú en la primera cita pot condicionar després en la nostra relació o no. Com ho veieu, això? Pot condicionar d'alguna manera o no té res a veure? Jo crec que no té res a veure. Potser tens sexe a la primera cita i després, per les circumstàncies que siguin, no tornes a tenir sexe fins després d'un mes. Una mica és deixar-te escoltar i sempre pensar en el que a tu et va bé, perquè si condiciona és perquè a tu potser no t'ha anat bé allò que has fet, no? Si tu estàs ben tranquil·la amb el que has fet, t'has sentit a gust, ho has fet perquè ho volies fer, no condiciona res, no hauria de condicionar res, penso. Sí, també és cert que les mirades també han canviat molt, No sé si vas per aquí, però potser sí, som encara molt hereus d'aquestes creences, no? De que t'has de reservar per més tard. I els nostres pares o no cal anar tan lluny, però que algú si tens sexe a la primera cita és una facilona, és una mala dona, no? Tota aquesta creença forma part de l'educació rebuda. I això pot ser que encara ho arrosseguem una mica, sí. Amb relacions heterosexuals, però si són relacions homosexuals, dues dones, dos homes, aquests prejudicis es desmunten totalment. Doncs fins aquí hem arribat el dia d'avui. Moltes gràcies per haver vingut. Jo he estat encantada de tenir-vos aquí i jo m'ho he passat molt bé. Espero que vosaltres us ho hagueu passat la meitat de bé que nosaltres. Pues jo, per la meva part, molt bé. I això ha sigut una primera cita, també. Totalment. Sí. Gràcies per convidar-me i ja està. Que molt content i molt d'èxit aquí amb el podcast. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Res, nosaltres ens veiem en el següent episodi. On parlarem sobre els rotllos d'una nit. No us ho perdeu. Si us ha agradat aquest. Adéu-siau. Adéu. Vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Menys merdes, més petons.